Benvinguts al podcast de Ciència en Català. Benvinguts a Bata i Bota. Amb tots vosaltres, la Laia i la Paula. Bueno, Laia, estàs preparada pel capítol d'avui? M'estàs fent por amb aquesta veu. És que hauries de tenir por, perquè avui ve un tema una mica terrorífic. Què? Què? Sí. Bueno, primer de tot tinc una pregunta per tu. Vale. Tu creus en els zombis? Creus que existeixen? Jo vull pensar que sí, però no de la manera com esperem que sigui. Vale, o sigui que tu no creus que els típics zombis de pel·lícula, aquests que van en plan i que volen menjar-te el cervell, no existeixen? No, aquests no. Però sí que segurament que existeix alguna droga o alguna cosa que fa que siguis més susceptible a seguir ordres o alguna història així. Vale. Bueno, doncs avui, com podeu veure, parlarem de zombis i resulta que hi ha zombis que es troben a la natura. Existeixen zombis a la natura. Però sí, no són els típics zombis que podem veure a pel·lícules. I t'explicaré doncs, uns quants d'ells. Vale. I també dir que potser un apocalipsi zombi no està tan lluny del que pensem. Ara sí que m'has fet entrar por, Ja. Bueno, comencem. Doncs resulta que els zombis els podem trobar en diferents regnes d'éssers vius. Els tenim en els fongs, els tenim en invertebrats i també els tenim en organismes unicel·lulars. Vale. D'acord? I et preguntaràs, o sigui, podem tenir zombis, o sigui, podem trobar zombis en els fongs, però quins fongs? Els que ens mengem? No, tranquil·la, no són els que ens mengem. No passa res, no et convertiràs en un zombi per menjar-te un xampinyó. No. Com a molt creixeràs com el Mario Bros, però ja està. Però bueno. Però resulta que hi ha un gènere de fongs que es diuen Ophiocordyceps i Cordyceps, que engloben unes 400 espècies entomopatògenes, és a dir, que afecten insectes, d'acord? I bàsicament aquest gènere doncs, acull uns éssers que també es denominen productors de zombis. Vale? I et preguntaràs com passa això, com produeixen zombis, què fan, sí, no? Sí, sisplau, ara m'has deixat una mica... Vale. Doncs resulta que aquestes espècies el que fan és, bàsicament, infecten insectes i els indueixen una espècie de comportament zombi quan els parasiten, d'acord? Vale. Llavors, un exemple seria el cas del Cordyceps unilateralis, que és capaç de manipular el mode de vida de les formigues que infecta. I com ho fa? Sí, doncs aquest fong es troba en boscos tropicals i doncs allà infecta les formigues cercadores de menjar a través d'espores que s'adhereixen i penetren l'exoesquelet. I a poc anirà apoderant-se dels seus comportaments. Doncs resulta que a mesura que avança la infecció, la formiga, que està allà captivada pel fong, o sigui, no pot fer res, es veu obligada a abandonar el seu niu, vale? Què dius? Sí, a la recerca d'un microclima més humit i favorable per al creixement del fong, o sigui, la formigueta ja no forma part de la colònia, la formigueta va fer una aventura a la selva tropical a buscar un clima que li afavoreixi el fong, i llavors es veu forçada a baixar a una posició avantatjosa també d'uns 25 centímetres del sol, o sigui, tot molt específic, I llavors el que fa és enfonsa les seves mandíbules en una vena de fulla i es queda allà esperant la seva mort. Què? És molt heavy. O sigui, bàsicament el fong la infecta i li diu, no, tu ara seràs la meva, no sé... Seràs el meu esclau i em portaràs a un lloc millor? Exacte, tal qual. Llavors, què passa? Que mentrestant, tot això, el fong es va alimentant de les entranyes de la seva víctima, de la pobreta formigueta, fins que està llest per la fase final, i és que diversos dies després de que la formiga hagi mort, el fong envia un cos fructífer, que és bàsicament el... Bolet no seria, perquè si no ens maten.
Bueno, micòleg, sisplau, no ens mateu, però perquè s'entengui una mica seria com un bolet. Sí, exacte, com un bolet. I bueno, aquest bolet doncs, creix a través de la base del cap de la formiga i converteix el arrugat cadàver en una plataforma per llançar les espores i infectar noves formiguetes. Però això, o sigui, aquest fong Sí. ha nascut amb molt mala bava. Sí, la veritat és que sí, o sigui, no és gaire amigable, no. Però bueno, no és l'únic que ho fa. Però bueno, abans de seguir amb altres éssers que produeixen zombis, Sí? només dir-te una curiositat molt guai d'aquest tipus, és que, de fet, va servir d'inspiració per als creadors del videojoc de The Last of Us. Ala! Doncs no ho havia pensat fins ara. Doncs sí. Resulta que, no sé, van veure això i van dir, ojo, això és material per a videojuego. Ala, que guai. Sí, molt guai. Però bueno, deixant de banda els fongs, ara ens endinsem en els zombis invertebrats. Vale. I és que resulta que també n'hi ha d'espècies del món dels invertebrats que produeixen fongs, també. Produeixen fongs. Produeixen Produeixen zombis. zombis. I un d'ells és el cas del nematòfor o gradians, que són un grup de cucs cilíndrics que reben el seu nom per la seva semblança amb els cucs nemàtodes. I alguns d'ells resulta que parasiten crustacis, mentre que d'altres són paràsits d'insectes. Vale. Llavors, un exemple molt curiós de com aquests cucs parasiten i arriben a zombificar els seus hostes és el cas del Leucochloridium paradoxum. Noms molt complicats, però bueno, ara explico. Resulta que aquest cuc és un platilmin que és capaç d'instal·lar-se als tentacles de certes espècies de cargols. Vale. Bàsicament el que fan és suplantar els tentacles dels cargols i utilitzar la seva coloració cridanera per atraure els depredadors naturals d'aquests gasteròpodes, que normalment són les aus. Llavors, què passa? Que quan l'ocell devora el cargol, el paràsit passa a l'interior de l'ocell, dels intestins, i allà és on posarà els ous que seran expulsats amb la femta de l'ocell per disseminar els ous i que creixin més platilmins d'aquests. Però és molt curiós perquè hem vist un cas en el que el fong modificava el comportament de la formiga, però aquí és el cuc que modifica l'aparença del cargol. Perquè es fa passar per al tentacle del cargol. Exacte, llavors els zombis en general tant modifica com el comportament com l'aparença. I a les pel·lis això ho veiem, també, perquè... I aquí has agafat un exemple d'aparença. Exacte. I resulta que no només ens quedem en els fongs i en els invertebrats, sinó que també podem trobar zombis unicel·lulars. Els unicel·lulars també? Sí. A veure. I un d'ells és el cas del Toxoplasma gondii, que aquest és un cas molt, molt interessant i que ens pot afectar a nosaltres. I què és aquest Toxoplasma gondii? Doncs resulta que és un protozoo paràsit causant de la toxoplasmosi. Aquesta malaltia, la toxoplasmosi, normalment és una malaltia lleu en la majoria dels casos, però es pot complicar en certes situacions. Llavors, resulta que els gats i altres felins són els hostes definitius d'aquest paràsit, on té lloc la fase sexuada del seu cicle de vida. Però, clar, què té a veure aquest organisme unicel·lular amb els zombis? T'estaràs preguntant, no? Sí, una mica. Doncs és ben coneguda l'agressivitat d'aquests monstres a les pantalles, no? La seva violència augmenta al veure un ésser humà fins que assoleix el seu objectiu de capturar-lo, desmembrar-lo, per alimentar-se del seu cervell i de les parts dels cossos, o sigui, molt gore tot, no? Doncs, quina semblança hi ha amb això, amb els típics zombis de pel·lícula i amb el Toxoplasma gondii? Doncs resulta que aquest petit individu, aquesta única cèl·lula, també s'alimenta de cervells. Què dius? Sí. I a més és possible que hi hagi una relació directa amb l'augment de l'agressivitat de les persones infectades. Uau! Sí. Llavors, què passa? Com funciona això? Què fa el Toxoplasma gondii per afectar-nos d'aquesta manera? Com hem dit, la fase sexual del toxoplasma es dona en els felins, però després tenim la fase asexual. I és que aquesta pot passar a qualsevol mamífer, au, etc.
i els que també són anomenats hostes intermediaris. I un d'ells pot ser també els humans o els ratolins. Llavors, per posar l'exemple dels ratolins, bàsicament el paràsit el que fa és envaeix les cèl·lules dels hostes intermediaris, formant una sèrie de quists als músculs i al cervell. Vale? Els quists són com una espècie de càpsula on es queda ja la cèl·lula i no es mou. I què passa? Que com són aquestes càpsules no es mouen, doncs normalment passen desapercebudes pel sistema immunitari. Vale. Llavors, què passa? Que els cervells afectats augmenten la producció de dopamina. Llavors, quan els ratolins, per exemple, estan infectats per aquest paràsit, doncs provoca que perdin la por als gats i que, per tant, siguin més fàcilment capturats i menjats pels gats. Clar, perquè no s'amaguen, sinó que surten i... Exacte. I d'aquesta manera el cicle de vida del paràsit acaba finalitza. dintre del gat, acaba sent sexual i tornem a començar. Exacte. Ostres, molt fort, això. Però què passa? Que aquest paràsit pot infectar ratolins i d'aquí que tingui sentit, no?, el cicle de vida del toxoplasma. Però és que també pot afectar els humans. Ja, i als humans com els hi afecta això? Doncs passa una cosa molt semblant i és que també produïm molta més dopamina si estem infectats i això pot provocar múltiples efectes que poden resultar alarmants alhora que fascinants, com per exemple un augment de la gana sexual, esquizofrènia, autodestrucció, augment de l'autoconfiança, de l'agressivitat, desordres bipolars, tendències suïcides, o sigui, Què dius? un abanico de possibilitats. I tot això creat només per una cèl·lula, Exacte. Llavors, clar, la manipulació en què ens sotmet el paràsit no és precisament lleu. No. Però bueno, tot i que no hi ha del tot consens sobre la relació directa de la infecció amb l'agressivitat, certs estudis mostren que hi ha una connexió amb episodis recurrents d'ira extrema i impulsivitat. I d'aquesta manera la infecció s'associa amb l'anomenada desordre explosiu intermitent. I hi ha una dada molt curiosa i és que als Estats Units unes 60.000 persones estan infectades per Toxoplasma gondii. Em sembla flipant, en plan, em sembla too much. Tot. Ja, o sigui, és molt heavy. Són moltes persones, Són moltes molta persones. I bàsicament podrien tenir doncs, aquests rampells d'agressivitats per causa del paràsit. Llavors això podria ser un petit inici d'apocalipsis zombi. Ahí lo dejo. Mira, Paula, m'acabes de deixar mal cosa amb això, perquè en realitat ho penses, dius, és que són tanta gent que al final, si tot això no es tracta... Exacte. Uau, es pot liar pardíssima, això. Sí. O sigui, per sort, aquesta malaltia normalment és bastant lleu i són pocs els casos que dona agressivitat, però encara així és algo que pot passar i és algo que s'hauria d'investigar més i saber què passa aquí, com podem parar-ho. Perquè, ojo, cuidao, les pel·lis potser no són tan pel·lis. I res, i fins aquí el capítol d'avui. Espero que no us hagi donat molta por. Sorry, si ha sigut el cas. Però bueno, ja sabeu que ens podeu escoltar a Spotify, ens podeu seguir a les plataformes i ja sabeu. Stay curious! Adéu!